Bueno, jo soc d'aquí, no soc catalana i bueno, ja portava 4 anys fora de casa i per mi també era difícil estar lluny dels meus, no? I bueno, l'Espanyol també és un club bueno, que ha aconseguit grans coses, no? La seva història i bueno, tinc ganes doncs, que es repeteixin i doncs, formar part d'aquest club. No? Doncs per mi jo em fixaria en la segona part de la Lliga de l'any passat. No? Crec que l'Espanyol li va donar la volta a la mala dinàmica que portava i jo crec que és una mica doncs, això el que hem d'intentar aconseguir. No? Doncs, amb el joc que estava fent amb aquest últim tram, doncs, intentar l'any que ve doncs, repetir-ho i doncs, que no sigui només a segona volta, sinó durant tota la Lliga. Sí, i tant, jo crec que tots els clubs, no? O sigui l'Espanyol, també la Real Societat, bueno, quasi tots l'any passat van apostar per obrir nous estadis i jo crec que és un pas molt important que apostin i bueno, jo porto 5 anys ja a primera divisió i ja hi ha hagut un canvi doncs, bastant gran. Llavors, jo crec que també és part d'això, que els clubs cada cop doncs, volen més nivell, més competitivitat dins l'equip, a la plantilla i tot. I bueno, la Lliga també està guanyant amb això, no? I jo crec que per això també la gent s'està acostant més a nosaltres, perquè doncs, és un futbol més vistós. I jo crec que nosaltres som els principals protagonistes de que tot això segueixi creixent i l'únic doncs, seguir treballant per a que puguem arribar una mica més lluny. No?